Bueno, tenim Laura Redondo aquí, que virtualment està fora perquè ha quedat l'11a de la sèrie, de la seva qualificació del grup A. Teòricament passen 12, bueno, teòricament no, passen 12 i ara, doncs clar, que hi ha l'altre grup i amb el qual ja podem dir que ho ha deixat amb 67, 68, 68. Una mica de pena, no? Una mica de ràbia, més que pena, no? Ja sabien realment el que veníem, no? Que amb 70 metres llargs, 71, estaries a la final, que jo crec que és el que passarà. Sí que és veritat que ells que fan molt bé, després he intentat llançar una mica més lluny, hi havia una mica de tensió per mig, llavors no he sabut relaxar-me amb el bon escalfament que he fet, però bueno, no li vull donar més voltes, al final és mundial, hem d'estar aquí, hem de ser competitius i ja estaria. I a l'europeu que vindrà, no? Sí, clar, encara queda l'europeu, per això, a veure, finalment, al final vindre aquí és com un escalfament, no?, per l'europeu, o sigui, aprendre dels errors que hem cometido aquí i ara ja cap a l'europeu i a veure la pista cap allà. Bueno, que aquest any ha estat un moment amb el 72, està en un mundial i ara encara queda l'europeu, per tant, motivada a tope per fer un màxim de que puguis. Sí, ja et dic, som una miqueta exigents nosaltres mateixos, no?, perquè al final venim aquí i no volem fer-ho... Bueno, volem estar al millor nivell, no?, però bueno, ja et dic, això és com un escalfament per l'europeu i a donar el callo allà. Que tinguis molta sort. Vinga, ànims. Adéu.